Aquest llibre es diu Un Nadal molt especial. El Montbrí i del Nadal. Aquí tindrem molt hechicerí que es diu Pep. En Pep està content perquè és el Nadal i perquè ara mateix està llegint un llibre sobre el Nadal que li regala el seu Gus, que és un maig i que ve a passar les festes a casa en família. Com cada any, la lectura d'aquest llibre el té fascinat. Comença així. Hi havia una vegada un home molt bo que va néixer per ensenyar els homes, els seus germans, i a ser amics i a estimar-se. Per això perdonava els pactes i a tothom. Es deia Jesús i era fill de Maria i José i va néixer a la nit de Nadal en una estable. Mentre el Pep llegia, arriba l'oncle Gus, disfressat de Pare Noel. L'oncle va vestir així perquè, com a maig li agradava distreure la gent i aconseguir que canvien les penses per alegries, perquè ja se sap que la màgia pot canviar les coses. I com que és Nadal, Pep, vols dir que el tio ha sopat? Ui, estava tan distret llegint el llibre de Nadal que no me n'he recordat.